Bona tarda, sóc Manel García Estadella. Us vull recomanar el meu llibre Soñaré contigo. És un llibre de poemes que normalment parla del meu pare i d'Astúries. Us m'agradaria llegir-vos el primer poema, Soñaré contigo, que és el primer del llibre, i després us llegiré a l'últim, que és dedicat al meu pare. Soñaré contigo. Soñaré contigo en el largo vuelo por las soledades de mis esperanzas. Soñaré contigo en el desconsuelo, cruzando los mares de las lontananzas. Soñaré contigo y con los recuerdos de los dulces lares de mi mar en calma. I ara us llegiré a l'últim del llibre, que és un llibre de 128 pàgines, que el dedico al meu pare. El meu pare és aquest senyor, que va néixer a Astúries, on visc jo ara, aquesta casa. Després se'n va anar a Barcelona, es va casar amb la meva mare, vam néixer els quatre fills, i després pues, jo li vull dedicar aquest poema, a mi padre. Nadie llamó tu nombre aquella primavera, cuando tu corazón se fue de madrugada. Nadie quiso decir, ¿dónde quedó tu alma, prendida en el sopor de mi desesperanza? Nadie me habló de ti después de que te fuiste y me dejaste solo conmigo y mis tinieblas. Esperaré que llegue la luz de tu alborada en los tibios paisajes del sol o de la luna. Y bueno, yo os voy a dar una abraçada y que a Sant Jordi, encara que aquest any no se celebrarà com sempre, almenys el tinguem al record. Moltes gràcies.